informe que es va elaborar entre el 6 i 13 de setembre del 2018 per part de membres del Consell de Prevenció per la Tortura, també assessorat per vosaltres mateixos, per l'Observatori, pel Centre Iridia, no? Al darrere de tot aquest informe, al llarg dels últims 4 anys, està la tasca de moltes organitzacions de drets humans constantment enviant Però s'ha corroborat un augment d'agressions a funcionaris? S'ha corroborat un augment d'agressions a funcionaris. Durant aquest últim any s'han incrementat ostensiblement.